A Balaguer estan satisfets de l'experiència d'ensenyar matemàtiques a l'escola i d'estimular també la memòria al casal d'avis amb una joguina que no passa de moda. El curs ha anat tan bé que hi tornaran la temporada vinent. És enginyera química i viatge per Catalunya amb la seva caixa. A Balaguer l'esperen aquests nens i nenes. Volen aprendre a resoldre la piràmide i el cub de Rubik. 4 blaus i 5 vermelles. Molt bé. De manera lúdica i atractiva, el que fan també és aprendre matemàtiques. Veiem les matemàtiques com molt rígides, molt d'operacions, no veiem la part lúdica. Llavors podem treballar des d'inicial, que podria ser els nombres, les operacions més bàsiques, treballant la geometria, treballant les fraccions, podem calcular àrees, podem calcular volums. Treballem amb fraccions, sumem, són com reptes matemàtics. Jo ja sé resoldre la piràmide i ara m'agradaria resoldre el cub. El cub de Rubik té prop de 50 anys d'història i és la joguina més venuda al món. En tallers com aquest s'aprèn a resoldre'ls, s'aprenen matemàtiques i també es treballa la memòria. Estimular la memòria i la psicomotricitat és el que fan en tallers per a la gent gran com aquest, al casal d'avis de Balaguer. Baixo, giro. A la gent gran, sobretot, és més el fet d'estar concentrats, treballar la seva ment, treballar la part de psicomotricitat i la visió aquesta espacial. A mi me van operar d'aquí d'això i quasi se m'ha curat, només del moviment. Pensava que això era de la canalla només, però no, ara veig que no, que això va molt bé, perquè això te fa fer memòria. I encara més. Trencar una mica amb el no ho sabré fer, la por, la inseguretat, no? Judit Balcell Lloguet, TV3, Balaguer. Molt bé, Isabel, també. També té enormes beneficis la música. Al baix